Bueno, és un dia històric, no? En el marc del que des de TMB hem volgut que fos la primavera cultural, de seguit d'activitats que fins a finals de juny tenen lloc en el metro de Barcelona, que d'alguna manera no volem que el transport sigui el lloc anònim on te sentes, sinó que puguis compartir des de música, dansa, art, pintura, desfilades de modes i tot això que pot oferir quan entres en el suburbà, que és tot un altre món. Avui ens acompanyen gent dels Amics del Ferrocarril, gent del Consell Assessor del Patrimoni de TMB i gent que mirant cap al passat, que treballant amb el que ha estat la història de TMB, la història del transport públic en la nostra ciutat, també ha treballat molt pel futur. Hi ha gent que des de l'empresa ha estat fent futur que ara aviat no és la línia 9. Així van continuar fins que l'últim dia de servei comercial va ser el 12 de desembre de l'any 1987. És a dir, 63 anys després de començar la primera carrera comercial de que va ser una sèrie de que presents i que van ser 35. Aquests coses van inaugurar. Sí, però llavors es va decidir, i a més novarà, amb l'M1, M6, M8. Efectivament és en transport públic, amb infraestructures com el metro, que hem anat construint, que construïm i que seguirem construint ciutat.
Fins ara.